L'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà ha lliurat els diplomes de la primera promoció del curs dual d'auxiliar de cuina i serveis de restauració. L'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, i el director de l'escola, Pere Vila, han presidit aquest acte. La demanda per part del sector hoteler ha impulsat la creació d'aquest curs que han seguit una quinzena d'alumnes que, a més, han aconseguit un contracte laboral. Vàrem detectar que hi ha demanda per part d'aquest sector hoteler, d'aquest sector gastronòmic de l'Alt Empordà i comarques gironines, que és molt potent i que realment està buscant nivells d'excel·lència molt alts. Ens volem convertir aquí a l'Alt Empordà en un referent del turisme d'excel·lència a nivell gastronòmic i a nivell hoteler. I per això necessitem personal format. Per incentivar l'esforç personal dels alumnes, a més dels diplomes acreditatius, s'han lliurat distincions d'un, dos o tres barrets, el símbol de l'escola. Una mena de símil amb les estrelles Michelin per als millors alumnes, com Antonio González, que ha estat reconegut amb dos barrets. Bé, la veritat és que ha sigut un curs intensiu, supercomplert, amb un equip de professors genials. I jo, que tinc negoci propi, doncs ja tenia una mica d'experiència, però clar, aquí aprens a treballar amb un ordre, amb una disciplina. L'alumne més brillant d'aquesta primera promoció ha destacat la polivalència que s'aconsegueix amb aquest curs. Sí, perquè clar, és polivalent, perquè la persona que treballa a la cuina, però com que sap treballar a la sala, a veure, en un moment donat un propietari pot tenir una manca de cambrers i dir, mira, com que tu saps treballar fora, avui queda't a fora i quan tingui la persona que te substituirà, doncs entres una... Clar, i ets una persona polivalent. Saps treballar a la sala i saps treballar a la cuina. L'Escola d'Hostaleria té previst ampliar fins a 30 el nombre de places per al proper curs.